els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Misteri a l'estació. La mil·lèsima utilitzarà l'habitació de les golfes. Però si és la meva habitació! Ja ho sé. Recorda que és la nostra convidada. Ja trobarem un bon lloc per a tu. Atenció, atenció! Tren procedent de Ciutat Matemàtica. Arribarà a les 10:02. Ja ha arribat tothom. Així m'agrada, nois. Veig que tots heu pensat la millor manera de rebre la meva neboda. Ha estat un detall per part vostra. Bon dia, professor! Feia molt de temps que l'estació no estava tan animada. Oh, i tant! És que avui arriba la mil·lèsima. Puntual com cada mes. Cert, ja el veig. Des d'aquí, com és possible? Jo no ho he aconseguit mai.
Doncs no baixa ningú. Segur que era avui quan arribava la seva neboda. Naturalment. És ben estrany. I a dins no hi és. I en aquest vagó tampoc. No ho entenc. Professor! Vingui, de pressa! És que passa alguna cosa? Oh, no! És l'equipatge de la mil·lèsima. Però ha desaparegut. Oh. Ella ha desaparegut. Doncs si ha arribat el seu equipatge, ella deu estar per aquí. Anem, hem de trobar-la. Ben dit. Jo buscaré per l'altra banda. S'han de tenir els ulls ben oberts. Ui. Mil·lèsima! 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 És com si se l'hagués empassat la terra. Oh! Sembla una cinta. Ai, Déu meu, pot haver caigut del pont. Professor! Ni rastre d'ella. Oh, aturis, professor! Pot caure! Vagi amb compte! Maleïda mia. Gairebé la tinc. És una cinta dels cabells. És de la mil·lèsima, sens dubte. Professor, pugi ara mateix. El pont és perillós. Tant és. Oh, No marxaré fins que trobi la mil·lèsima. Però i si ella no apareix? Haurà d'aparèixer. I aquesta és la prova que no pot ser lluny. La tinc. Ui, la tinc. Oh! Professor! Es troba bé! digui'm alguna cosa. No el veig. Oh! Ai! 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 Oh!
Els ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el